El cor de la ciutat. Capítol 1549. Que no entenc com t'has fotut en aquest merder, Max. Havia d'ajudar el Iago. És la meva parella i no podia deixar-lo sol. Ajudant-lo a cometre un robatori? Si no ho feia el podia empalar. Doncs sort que et van tancar el traster, perquè encara t'hauria empalat a tu. O tot hauria sortit bé i ara estaríem en un altre país. I la Berta encara estaria viva. Mira, Max, ara no val la pena pensar en el que podria haver passat. El que has de fer és oblidar-te d'ell. Jo no sé com fer-ho. Doncs per començar, no visitant-lo més a la presó. No, és que no el penso deixar sol, clar. Allà dins les està passant putes. Ell fa veure que no, però... I què faràs? Seguir-lo visitant d'amagat? Aquest tio només et farà mal. I tu vas i t'hi llences de cap. No li penso girar l'esquena quan més em necessita. Molt bé, perfecte. Tu continua confiant en Penya així i ja veuràs com acabaràs. I si no, mira el Ros. Això és diferent. Ell et va fotre banyes. Sí, i va posar en perill tot el projecte de Can Sarró per robar 4 botigues de merda. I a sobre, quan es va assabentar que l'havien enxampat, se les va pirar. No saps on és? No, ni ho sé ni ganes. Per mi com si està mort. Ja. Sort que vam tornar tot el material a la farmàcia, el Marc va retirar la denúncia i la Poli no va poder entrar al local, perquè és que si no estaríem tots al carrer. I has parlat amb ta mare? No tenim res a dir-nos. Si la Clara no hagués denunciat el Iago, tota aquesta merda no hauria passat mai. Has pogut parlar amb el Max? Li he deixat 1000 missatges al mòbil. L'enterrament va estar molt afectuós amb el Iago. Perdre la mare és un moment molt dolorós. És normal que el Max hi fes costat. Ja, però li va agafar la mà i no se'n va separar en tota l'estona. Fins que van portar el Iago a la furgoneta per tornar-lo a la presó. El Iago estava tan fet caldo que fins i tot a mi m'ha fet llàstima. No ho veig clar. Què? No sé, semblava que hi hagués alguna cosa entre ells. Com si tornessin a estar junts. Però què dius? Si feia setmanes que no es veien. Això és el que et va dir ell. Però... Ara me n'anava. Vull saber si el Iago i tu encara sou parella. No és problema teu. Això vol dir que sí. Això vol dir que no és problema teu. I ara vés-te'n. Des de quan? Clara. Max, entenc que et sàpiga greu. A mi també em va fer pena. Però no hi pots fer res. El Iago està pagant per tots els errors que ha comès. I no pot ser que et deixis arrossegar per ell només per llàstima. Però que no ho faig per llàstima. Ho faig perquè l'estimo. Sempre l'he estimat, Clara. I ja comença a ser hora que t'ho fiquis al cap d'una puta vegada. Max, això que dius... Mira, Clara, és que no et vull ni sentir. Max, sóc la teva mare. Només vull el millor per tu. Val més que te'n vagis. Sisplau. He dit que te'n vagis, hòstia. Què passa, Clara? Ei, deixa-la. No marxa ningú. Deixa-la. Vosaltres no us penseu que sóc idiota o què? Deixa-la marxar. Falta una de les veure. joies de la col·lecció. Un penjoll. I si la col·lecció no està completa, val la meitat. Jo què sé, has de parlar amb el col·leccionista que li va comprar les joies al Jota. Mira, niñatos de merda. Vull la joia que tu i el fill de puta del teu amic us heu quedat. Però que jo no tinc cap joia, hòstia. Ah. Vull la joia que falta. I la vull demà. I no em diguis que no la tens o aniràs a fer companyia a la mare del teu amiquet. Es pot saber en quin merdet ha fotut aquest fill de puta? Val més que te'n vagis. Max, qui eren aquests? Què és tot això de les joies? O m'ho dius tu, o ara mateix me'n vaig a comissaria i li explico al Sergi tot el que acaba de passar. I per això el volies ajudar? Per marxar amb ell per sempre. Però, Max, t'has tornat boig o què? Aquí ja no m'hi lligava res. Però tu t'escoltes? Tens una carrera, tens amics, tens una família. Res de tot això ja no m'importa. I la Berta no estava al corrent de tot això? Ella no sabia res d'aquest últim cop. Ho va saber perquè jo la vaig trucar des del traster. O sigui que mai no havia tornat a delinquir. Jo només volia que l'ajudés. No sé com, però és que si hagués deixat que ho fes sol, no sé què hauria passat. Doncs per començar la Berta encara estaria viva. I et penses que no ho sé? I tant que sí. Espero que no t'oblidis mai del que has provocat.
Jo? Del que he provocat jo, Clara? Si tu no haguessis denunciat el Iago a la policia, res de tot això hauria passat. No, perdona. Ho vaig fer i ho tornaria a fer. Hi ha coses que només les pot solucionar la policia. I ara mateix vaig a trucar al Sergi i ell es farà càrrec de tot. És que no sé per què collons t'he explicat res. Tu l'únic que vols és que es carreguin el Iago. No, perdona. No et confonguis. Jo l'únic que vull és que aquesta història s'acabi d'una puta vegada. Clara, el Radovan té gent a tot arreu. I si sospita que ja hem embolicat la policia amb tot això, el Iago té els dies comptats. És que és l'únic que podem fer. Però tu què et penses? Que després aquest tio es quedarà de braços plegats. Després em tocarà a mi, Clara. L'únic que podem fer és tornar-li la joia aquesta que vol. No hi ha una altra sortida. Tu més val que tinguis la boca tancada, que ja l'has cagat prou.